Seguir una rutina d'estiraments us ajudarà a mantenir els músculs flexibles i preparats per al moviment. Mentre els feu, recordeu: mantingueu cada estirament 30 segons. Cal notar tibantor, no dolor. Respireu amb normalitat. Agafeu-vos la punta del peu i estireu la part posterior de la cama. Estireu l'esquena i els braços. Empenyeu suaument cap avall el genoll de la cama doblegada. Ben asseguts a la cadira i amb les espatlles relaxades, feu una rotació del tronc ajudant-vos amb els braços. Intenteu tocar-vos l'omòplat amb la mà. Empenyeu suaument el braç contra el pit. Empenyeu suaument el cap en direcció a l'espatlla per estirar el coll. Inspireu i aixequeu els braços per sobre el cap en direcció al sostre. Porteu la barbeta cap al pit, estirant suaument les cervicals. Deixeu caure el cor relaxat cap al terra i pugeu a poc amb l'esquena en rodó. També podeu fer estiraments a les escales. Per estirar els bessons, deixeu caure el pes del cos sobre el peu sense fer rebot. Estirament dels isquiotibials. Agafeu-vos la punta del peu amb la mà i apropeu el cos cap a la cama estirada. Manteniu les espatlles relaxades i la punta del peu mirant al sostre. Estiraments de glutis i psoes. Deixeu caure el pes del cos sobre la cama doblegada. No sobrepasseu l'angle recte del genoll de la cama doblegada. Respireu amb normalitat. Estiraments lumbars. Recolzeu les mans a la barana i deixeu caure el pes del cos amb les cames estirades. Cap relaxat. Estiraments d'espatlles i dorsal. Agafeu la barra amb les cames doblegades, deixeu caure el pes del cos cap als talons. Cap relaxat i pugeu en rodó.